Bueno, la il·lusió més que m'ha agradat més tenir el contracte per començar a treballar. I bueno, la primera il·lusió que tenia era començar a treballar per ajudar els meus pares, perquè hi havia un temps que el meu pare s'havia anat a Àfrica durant 4 mesos i la meva mare treballava, però on treballava no cobrava tan bé i tenia por de que la llum que se'n anés i per això he decidit agafar aquí. Em van preguntar si volia treballar i vaig dir que sí. I així ara els hi puc ajudar, els meus pares, i m'agrada. Estudiant i treballant. Això sí, estudiant i treballant. Si acabo els estudis, m'agradaria estar treballant allà a Altaville, i si estic estudiant, els caps de setmana venir a treballar aquí i entre setmana estudiar mecànica, perquè és la meva il·lusió. Sempre m'ha agradat molt.